Rosa, començant. Bé, bon dia a tothom. Gràcies per venir a aquesta roda de premsa en què informem de la transferència que fa el govern de la Conselleria d'Educació, Universitat i Recerca a la Universitat de les Illes Balears per el pressupost de l'any 2021. A més, avui és un guerra molt lluny, no sé si hi ha una relació entre humanisme i doble, però per aquí n'hi ha. I per tant, diguem, és avui la festa del patró de la universitat i, evidentment, un personatge que jo crec que cal estudiar cada vegada més, evidentment, perquè cada vegada són el que se diu, són més interessants i són coses d'un personatge increïble. Bé, en principi, l'objectiu, m'acompanyen, com podeu veure en aquesta roda informativa, el rector de la universitat, també el president del Consell Social de la universitat, i, a més, hi ha la vicerectora de la part econòmica, la gerent, el director general de Debat i Recerca, el secretari general i la secretaria autonòmica de la Universitat de Recerca i Política Lingüística. Mireu, és evident, tots sabeu que enguany és un any complicat, és un any difícil, és un any en què s'ha pogut enviar al Parlament de les Illes Balears, que s'està discutint el tema de pressupostos del govern de les Illes Balears per l'any 21, pressupostos complexos, difícils, en què s'ha primat d'una forma clara el que feia referència a la política social, la despesa social, dins el qual un dels apartats fa referència a la despesa de l'educació. Nosaltres, des que vam començar 2015 fins ara, cada any, evidentment, hi ha hagut un increment, a vegades més, a vegades menys, de la transferència a la universitat. Jo crec que això és important constatar. Des de l'any 2015 fins ara hi ha hagut un increment progressiu, perquè pensam, i a més això ho tenim clar, que l'educació universitària és una qüestió fonamental per al futur d'aquesta terra i, evidentment, això s'ha demostrat en els anys que duim governant en aquesta comunitat autònoma. També cal dir que la transferència per estudiant s'ha anat incrementant de forma progressiva. No tenim dades, jo no les tenc, de com arribam a estar a nivell estatal, la mitja estatal actualment, però jo crec que l'hem millorada prou des de l'any 2015, però és evident que cal seguir anant en aquesta direcció. Nosaltres no ens conformem, evidentment, amb el que tenim, però sí que pensem que el que tenim en aquests moments és positiu. De cara, en tot cas, després el director general de la Universitat de Recerca desenvoluparà més les partides, però hi ha un increment global de 4,8% de la transferència a la universitat. S'ha envolat una nota de premsa en què totes les partides s'especifiquen, per no xerrar d'una forma, jo diria, en temes de xifres, perquè seria una roda de premsa molt pesada. I dins d'aquesta partida hi ha distints conceptes, de despeses de personal, manteniment d'infraestructures, un manteniment de la reducció que van fer del preu de matrícula, l'increment d'un complement retributiu de cara al personal docent, el que és algun conveni sobre titulacions, de la qual la més significativa seria el tema de la medicina, o, diguem, la primera transferència per l'interdepartamental que s'ha de començar a fer, jo crec que està a punt de se pugui licitar, aquest interdepartamental per ciències de la salut. També cal dir que durant l'any 20, durant aquest pressupost d'aquest any 2020, hi ha hagut una aportació extraordinària del fons Covid de més de 800.000 euros, més d'altres quantitats significatives, tenint en compte alguns capítols que hi havia problemes en temes de transferència, de complement de transferència. També dins enguany del 21 hi ha una quantitat d'1 milió d'euros del fons Covid, que pensem que és important, tenint en compte el que està suposant la pandèmia Covid des del punt de vista de modificar organitzacions, incrementar professorat, etc. En tot cas, jo voldria dir, deixant a part aquestes qüestions, que nosaltres tenim com a objectiu d'aquesta legislatura, que sempre ho hem de fer, lògicament, a la universitat, tant per l'equip electoral com, evidentment, el Consell Social. Per una part, i això va estar a punt de fer aquest nou model de finançament, que serà l'objectiu que realment hem d'acabar de fer durant aquest any. Jo crec que aquest és l'objectiu que vàrem començar i per raons determinades no se va poder aplicar, però aquest és un objectiu, jo diria, de política universitària important. I també, evidentment, hem de tornar a començar i reiniciar tot el que és aquella comissió que tenim de nous estudis, tant de titulació de grau com de titulació de màster. Per tant, això són dos objectius, jo diria, de política universitària que tindran durant tota la legislatura,
però que l'any 21 serà un objecte de treball de forma sèria entre la universitat i la Conselleria d'Educació i la Conselleria d'Hisenda des del punt de vista del model de finançament. També avui en aquest document hi ha tota una sèrie de quantitats que fan referència a les accions que fa la Direcció General de la Universitat en tot el que són ajuts d'estudiants, de desplaçament, etc., que també se vos concretarà. I també jo diria que una qüestió important és el tema de la recerca. També és important que tot el tema de recerca, fonamentalment, un màxim beneficiós, per no passar també a la universitat, jo diria que hi ha una sèrie d'elements importants. Per una part, estan ja començant a tramitar la llei de la ciència de les Illes Balears, que evidentment tindrà una repercussió important a la universitat, en la creació de l'Institut de Recerca de les Illes Balears, l'IRIP, que serà, jo crec que, a més, hi ha una partida específica dins d'aquest pressupost, el qual jo crec que és importantíssim, i que bàsicament serà per a la universitat, però també jo crec que és important, per una part, que aquesta llei de la ciència volen que sigui un primer element d'aquest pacte per la ciència, que ens pareix fonamental, i que hi haurà altres qüestions, com el tema de desenvolupament d'aquests pressupostos, de les convocatòries tant de projectes com de personal, que són dos elements importants. També cal dir que dins els fons europeus que vendran d'Europa i que s'ha de fer una cogovernança al Ministeri de Ciència i a les comunitats autònomes, esperem que hi hagi unes partides específiques que ens permetin incrementar tota la partida de R+D+I, que necessitem incrementar-la d'una forma significativa. I després tenim, evidentment, un altre element del que és aquesta I+D, tot el que són el tema d'infraestructures. Ja l'altre dia de Pol Marí, ja vàrem aprovar en Consell de Govern tot el que és el tema d'aplicar el decret autonòmic perquè se pugui utilitzar per fer aquesta obra. És un conveni en què el CSIC, que també hi participa FEDER i que serà la investigació oceanogràfica serà un punt de llançament important i altres qüestions que anem passant. Per tant, jo diria que en aquest pressupost que tenim, per una part, seguim consolidant, des del nostre punt de vista, el que és el treball que s'ha fet aquests anys, aquesta legislatura, i això ja és el sisè pressupost que estan treballant, i per tant, jo diria que tot i que mai s'arriba a l'objectiu que nosaltres volem, que és incrementar molt més, pensant que són un pressupost positiu, malgrat les dificultats que estan tenint en aquests moments, però pensant que era necessari seguir apostant per la universitat, seguir apostant per la ciència i seguir aportant per una comunitat autònoma que no només depengui del turisme, que evidentment en visqui depenent clarament, sinó que el coneixement sigui un punt de llança de cara a anar transformant progressivament el nostre model econòmic. I llavors, per ahí donar general. Espero que puc dir que les partides... Bueno, és igual, si em teniu cosa. Sí, seré breu. Aniré... Molt bon dia. Només dos temes. Un fa referència a SACUI, que és l'Agència de Qualitat Universitària de les Illes Balears, que s'hi destina una partida especial i és per aconseguir l'acreditació durant anys a ser possible dels estàndards europeus. D'aquesta manera, intentarem o lluitem perquè s'incorpori també l'avaluació de la recerca, no només per part de docència. Així aconseguiríem una agència pròpia i per aconseguir això els pressupostos hi destinen per l'any 21 aquests 344.000 euros, que és un increment quasi d'un 16%. Això no deixa que, mentrestant, se pugui fer qualque conveni a això. I l'altre punt breu que volia mencionar és quasi d'agraïment, que són les proves de la PBAU, que se van fer enguany en unes circumstàncies molt difícils per la Covid i que gràcies a la col·laboració de tots va sortir prou bé. No només perquè és una cosa angoixant, un aspecte angoixant per part dels alumnes, sinó que la infraestructura és molt complexa. Aleshores, hi ha un altre capital que no és dels dobbers, sinó que és capital humà, que s'ha de reconèixer que gràcies a la interacció, la comunicació, la col·laboració per part de la universitat, per part de la conselleria i fins i tot d'altres aspectes, com podrien ser alguns ajuntaments, van fer que fos possible aquestes PBAU i que anessin bé. Que ara l'any que ve, més o menys, considerant que tindrà la mateixa estructura, perquè la normalitat absoluta no podem assegurar que hi sigui,
i que, per tant, si ha sortit bé enguany amb unes dificultats que desconeixíem, ara que les coneixem una miqueta més, suposem que anirà bé. I res, moltes gràcies. Lluís, ara tens la paraula. Bon dia a tots. Bé, com bé ha definit també tant el Consell com la secretària autonòmica, avui estem parlant d'uns pressuposts amb una època complicada, com és aquest any, no? I aquests anys d'incertesa que en principi venen endavant, que precisament el que intenten és eliminar aquesta incertesa i accelerar també canvis necessaris per anar. Parlant molt de modificació, perquè aquests pressuposts precisament envien un missatge clar, que és